Bueno, aquesta és la 13a vegada que venim aquí a la finca de Caves Nadal. Per nosaltres és un plaer poder participar en eventos d'aquesta manera i també aprofitem per treure novetats dins del sector càrnic i aquest any enguany utilitzem elaborats amb etiqueta neta, sense sulfits, sense additius i sense al·lèrgens. Bé, nosaltres aquí és la primera vegada que venim, estem molt contents que ens hagin acomiadat aquest any i també estem molt contents que ens hem trobat una bona acollida, la gent els agrada el producte i hi ha gent molt interessada, està molt bé. Bueno, és el primer any que venim com a expositors, estem molt contents, el producte està agradant molt. Dissabte va venir molta gent i avui també i estem fent molts contactes. Aquest, de fet, a nivell professional és la segona vegada que venim, ja he vingut abans, però a nivell professional és la segona vegada i realment ens ho passem molt interessant, perquè veiem que sí que realment hi ha gent que busca producte de qualitat i aquí és un lloc on es troba producte de qualitat. Aquest és el tercer any que venim, el balanç sempre ha sigut positiu, des del primer fins a aquest està seguint molt positiu, molt maca la gent, molta gent, molt agradable, el temps, el puesto maquíssim, m'encanta, molt bé.